Veig els periodistes aquí, jo al mig. Sempre està aquí. I fa unes coses molt, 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 molt
coses de territori, d'aquestes que fan falta. Però a més a més també sempre s'ha de fer una nova cap i sí. Bé, aquesta dia tinc dos. Sí. Està preparat això o com a... No. I ara, si ve ser d'aquí un parell o tres de metges... No, jo contava que l'Ajuntament no em portaria a xocar això, però... Dos tallers, pues. Dos tallers... No es veu si funciona o no. Però va o no va? Sí, van. No sé, no es veu res. Ara és de règim, jo. Ara és vegana. Ara és vegana. Sí, sense botons. No, Marel, diu que té... Jo, si porten el llamp, d'allí a la taula presentamos i fem el que convingui. Estella. Estella. Biomassa. És més sofisticada que el que? No, és al contrari. Al contrari, és el que és abans de ser pellet. Sí, sí. Amb això es fa el pellet. El mecanisme... El mecanisme és remenat amb les antigues estufes. Una estufa de pellet portaria tres motors, sí, en endollats a la llum, i aquesta no porta cap. Aquesta no porta res, o sigui, és combustió natural per efecte Venturi, és convecció natural per efecte Venturi, o sigui, tot funciona, o sigui, la convecció, això és un col·lector de Venturi i això funciona només per la temperatura, o sigui, tal com quan s'encén, biomassa de Vic, enginyers, que vaig fer una xerrada, vaig fer una conferència allí, i els enginyers que després de la conferència van vindre a veure la màquina i es van aplanar, van mirar per tot arreu a veure on era la turbina. Dic, no els cal buscar, que no n'hi ha. I realment funciona la flama a 250 km per hora sense turbina. Això, aconseguir això va costar, però és un logro nostre patentat per nosaltres. És un enginy del guai. Molt bé. Vale, una cosa més. Felicitats. Molt bé, bona fira. Vinga, cuida molt. Bon dia. Bon de gust. Jo de Vilanova de la Barca. De Vilanova? Sí, de Vilanova de la Barca. Molt bé. Feu diverses filles o...? Sí, i tant. D'aquí cap allà. Mireu de sortir fora d'allí? Home, si no està molt junt, sí. Si no està molt junt, sí, però sí, a vegades sí que anem. A prop de, bueno, de Barcelona, d'Osca també, a vegades també. Però normalment... Molins de Reis, vas a Molins de Reis? A Molins de Reis no he anat mai, la veritat. És de les potents, tot. Sí, ja. Bueno, pues sí, igual. Passa que a vegades aquestes més fortes també costa més d'entrar, eh? Bueno, clar, perquè és que passa que, com que això que porteu i ensenyar, busqueu diversificació, la gent sí. Que monta les fires i una sí. Mica. Però si n'hi ha 3 o 4 ja us feu quantes anys. Sí, i després n'hi ha cua per entrar. Sí. A Vic també, Molt bé. Bueno, a veure si va bé que està allà. A veure, jo vinc amb això. Que fa molt bon temps. Sí, això també és important, eh? Perquè si plou o fa vent ja, o fa fred, molt fred, o molta calor. Sí, però les temperatures és igual. Claro, perfecte. Això n'hi fa tan bé. Molt bé. Vinga, bon temps. Adéu, adéu. Bon dia. Bones. Bon dia. Què tal? Aquí estem. Molt bé. El president del Consell. Ah, bé. David. Bon dia. Sou d'aquí vosaltres o...? Som del Marcellis. Del Marcellis? Sí. Hosti, el Marcellis sou un munt d'empreses, petites empreses i mitjanes, el Marcellis, on hi va. Sou emprenedors, Un munt d'escala de vida. Sí, sí. Molt bé. Molt bé, doncs anem. Sort de fer-ho. Gràcies. Ja ens coneixem, sí, bé. Quin bé de Déu, eh? Sí, sí. Fa goig. El formatge que continua encara la gent, compra, vull dir, està content? Sí.
A vegades costa més aquest any, que ha baixat un millor. Jo tinc els col·legues. Pot ser la calor, també. Potser a partir d'ara, no? Ho pujaré, ho recuperaré una mica, no? És que tanta calor també, no? Sí, això no ajuda. Sí. Jo m'agrada el formatge, però el que dius. Però quan fa calor no t'ha fet tant. No, és pel que tardor i arriba. Sí, sí. Molt bé, molt bé. Bueno, no tinc ni gana ara aquesta hora, però... Què t'agrada? Que vulguis, va. M'agrada amb tot. Aquest logo és de l'est d'Holanda. És madurat en un búnquer sota terra. De vaca. També? Vinga, va. Moltes gràcies. Bon. Sí, t'agrada? Molt. No. Molt, molt. Molt. Sí, a mi m'agrada el formatge de vaca. Sí. L'ovella i la cabra, tots seran molt bons, però tots els fins de vaca bons són bons. Les fines bé, la fira del Guaire he vingut, no? Sí, un any, potser 2017 o 2018. No recordo, va ploure molt. Avui no. Segur que anirà bé, és un dia que plogui. Molta sort. Avui farà bo. Bona fira. Molt bé, gràcies. Vinga, gràcies. També n'hem parlat la solució, oi que sí? Molt bé, molt bé. Aneu a les fires, sí, vas a les fèries. Sí, a la fèria. Sí, sí. Fa bona pinta, la veritat. Sí, correcte. Sí, ja n'hi ha... Bueno, molta sort. Moltes gràcies. Sí, molt bé. Hola, per cert, que no hi vinc ni hora. Encantat. David, vale. Vale. I el Matarranyer i anar perquè és una zona bona que la sé. Més avall, bueno, ho conec, ho conec. Fuentes Palma, està per aquí. Fuentes Palma. Fa 9 mesos, que ha dit que allí es parla bastant català, no? Parlem català. Jo que la sé, de música i fent versions i organitzar moltes festes i hi vam anar un cap d'any a la sort. I clar, allí el representant no mos va dir res, cosa que no hauria de dir perquè la seva feina. I clar, i sort que en altres, home, una mica espavilades som i... No, perquè dic, ves aquí, presenta aquí, sempre si m'ha arribat alguna tomata o algo. I bueno, vam veure el tarannà i tal, com que vam anar a sopar també, allà vas a un bar i veus el pla. I vam arribar allí i vam dir, hòstia, això és territori nostre. Aquí podem, i ho vaig fer tot en català. Ho vaig presentar a amics que us enfade, però de tant en quant potser sí que vaig comentar alguna coseta allò, per allò que no. Per no ofendre, a vegades, vull dir... El 90% és català i que creia el sí, sí. I els nens i els nens també. Sí, sí, sí. El que passa és que el govern de Gabon no està ajudant gens, perquè això també és per aquí. Jo crec que amb això tens raó. Perquè... Bueno, els governs d'ara, però quan hi ha estat aquestes dos, de Teruel i aquestes de Teruel... Jo no he vist el govern, es pot venir. Ja, ah, exactament. Bon dia, una vegada. Ja em presento per ara, eh? Sí, però ara hi torno, eh? Encara no m'he acabat de despertar. Ara el que passa que és nacional. Sí, sí. O sigui, no pot acabar. Ja, bueno. Que hi hagi un tron d'Aragó que sigui la franja, no t'ha de clar, és que és la franja, perquè Aragó seria la nostra part. Té un conegut, té un conegut. Sí. Les persones s'han batut de part, ara s'han donat que ja... Sí, l'he despertat, he tocat la mort, de mort a l'Ebre. Ah, ostres, no m'ho ha deixat, però s'ha fet. Sí. Sí, sí.
És com tot, si l'economia veus que va una mica bé... A part que jo també porto un producte fet a mà i... A veure, perquè jo també això ho vaig fer, però... Costa sortir. Costa sortir. Quina era? Això, clar, la majoria... Sombera, bon dia. Operadora catalana. Venim de Vic. De Vic sou? Sí, ja estem per aquí presents, eh? Però a partir del novembre estarem per tota Catalunya. Oferim fibra per cablejat propi. Llavors tirem nosaltres al cap. Esteu en alguna empresa nacional més potent o...? No. O vols fer compte? Fem també la secció d'empreses. Ara mateix desconec quines empreses estan picades amb nosaltres, sobretot per la plana. T'explico, eh? Perquè nosaltres, per exemple, jo soc d'una i altra. Després ara tenim Metcorps i Cirosense. Que Cirosense van pel seu compte, que és Telecom. Vale. Però els altres depenen d'Adamo. I per això que dic, preguntava si depeneu d'una empresa... Nosaltres ara mateix, aquí al Gaire, arribem a Adamo. Vale. Llavors, sí que a partir de novembre tindrem nosaltres el nostre propi cable per aquí, per aquesta zona, sobretot a Lleida i Tarragona. Qui és? No, és una persona. Llavors, després, Igualada i GoFund de Vic. Llavors, ens van juntar amb un propòsit i Marc Bundó va ser qui va portar... Va per una empresa catalana, podem dir? Sí, empresa 100% catalana. Limitada, societat limitada. Exacte, societat limitada i oferim fibra per cablejat propi, telefonia i plaques solars. A cada casa, quan es feriu, eh? De tarifes? No, no, de preus, bueno, si vols dir preus, però megues, quan? Megues, oferim, som la primera operadora catalana que ofereix 10 megues, 10 gigabytes de potència. 10 gigabytes? 10 gigabytes de potència. És una animalada, no? És una animalada. No, perquè el normal és un, no? El normal és que són 1.000 megues, no? Nosaltres som la primera empresa que oferim 10.000 i ho fem sobretot per empreses de software i tot aquests centres. Però per cas és on valdria 10 megues? Per cas és un animal. La moda és informàtica i nosaltres hem... Bueno, jo tinc la de telefònica típica, és que clar, les cases tenen un centre de telecom, però no la de... Però bueno, és una gala. Molt de gust i sort i que us doneu a... Ah, ja ens hi podem vendre. Merci. Hola, bon dia. Dic David. Molt bé, on sou? Estem a Pant de Martí, Òscar. Bé, en realitat, aquest costat. Sí. Ho coneixem. Això són tècniques de coloració de metalls, pàtines es diuen, i es fan sobre coure, bronze... Això s'ha fet molt de moda últimament, no? Ho fico a la pota, però estan dient, no? Comparat amb el joieri... Als 80. I quan estava més al Candelera, als 90. I el tema de joieria metàl·lica o així, doncs que tornava... No, i la busca de la coloració de metalls també és que... Bé, jo m'he dedicat tota la vida a fer el mateix, no? Llavors vas veient un poc com entra la moda i com surt de la moda, però... Sí. Molt bé, molt bé. Doncs bona, molta sort. Gràcies. I bon dia. Vagi molt bé. Bona feina. I que passeu molt bon dia. Bon dia. De casa. Això és de casa. Hola, bones. Hola. Voleu provar el formatge una mica? Això li deu a ell. Delfina, m'has molestat bé avui. Això no val, eh? Gràcies. Què tal? Molt bé. Estic content de veure't. Bueno, com que vas per tot arreu, no? Ja no em sembla estrany. No em sembla estrany, però bueno. Sí, cuida-la. Ja em ve i de sort. Vas provar el formatge? No. Hola, bones. Ah, que dit, és que ja es borra molt bé avui. Voleu fuet? Tenen gels cubits, els nens. Què, voleu provar o no?
Bon dia. Bon dia. Què tal? Sou productors? Sí. Molt bé. Molt bé, tot, eh? Que és molt xulo. Molt bé. Fa molt bé. Fa això, eh? Enhorabona, eh? Enhorabona. Mira, és sí. Això ho feu vosaltres, però ho feu avui perquè és fira o ho feu? Avui per la fira, per una mica... Ah, perquè dic, si ja no ho fem això, dic, això ja és ja... I ja tot, eh? Tercera dia. Feu conferències, tercera dia. Ah, tercera dia. Els fundadors, padrins... No, però vosaltres sou, bueno, estic molt d'això, pot ser l'empresa pionera, no? Que vau començar a fer-ho de la fira, no? Potser, no? Sí, d'una data, però van ser de... Sí, sí, sí. Una empresa... No, no. Sí, sí. Oi, la filla, aquí, que va deixar de la mà. Són de conya d'alma. Són d'aquestes negres, no sé quines són. De tota la mitja. No fica la manguera de rec, no fica que van plantar velles. Com que està al marge, quan hi figueres, i mitja de tot el món. I vol haver de fer el tímid. Però que són més bones. Enhorabona, pues. Hectàries i fiu molt. I la major part us ho feu marxar així o més gran? Així, la mida aquella d'allà, la d'aquí, no? Això que és un pas. Jo em vaig mitjar l'altre dia. Sí.
mani, no calia. I que s'encara... No sé quan estiu aquí de Sant Miquel, no? Sant Miquel, o sé quan estiu aquí des d'Ambre. També tenim el... Sí, ho conec, també. Sí. Forma part de les curses de l'aquesta etapa? Sí, de l'aquesta etapa. No, no ho deu ser, perquè jo conec un dels corredors més bons, que és del poble, i precisament ahir em deia, mos queda una cursa, això em va dir, passa que, com si m'hagués dit per allà la Noguera. No, no deu ser que és de clar. Vale, doncs aquí que tenim. Malauradament, si tu se'n van anar a tres, segur que n'hi ha d'una altra manera. Però jo penso que és bon que a Miquel, perquè veure, que es vegi un futur així, amb coses d'aquestes de formació, de fer mecànica, també mecànica, el món aquest, bé, que potser està millor, perquè al final sí també veu llocs de treball, no? És, vull dir, és això, no? A la presentació de... Sí, hi era. Ja fa dos o tres anys, no, d'això? Sí, fa temps. Sí, un parell d'anys bons. Sí, sí. El tema de la formació, que a més està invertint el camp de lluny, formació amb el de cor. Sí. I ens han donat les inicials. Sí, sí. Pensa que per aquesta fira tenim una activitat i tenim un trenet que comunicarà amb el seu poble, amb l'aeroport, que aquesta... Què tal? Com estàs? Com estàs? Et deus un rotulador? Jo tinc, el cotxe. Jo tinc. Què tal, nois i noies? Sí? Jo vaig deixar Riola, ara. I el meu any va anar a portar fins a casa, fins a Girona. I el meu pare està allà. I són els dubtes bascos, tots. Tenim dia sau el fumat, 12 mesos, 24 mesos, un blau espectacular, una antòfona... També, el que passa que no es pot denominar dia sau perquè porta el blau. Perquè al portar el foc ja no és llet pura. Sempre els dia sau han de ser llet pura. Llavors, quan hi fiques això, li fiques tòfona, ja no se li pot dir. És formal, no? No. Tòfona francesa o tòfona... De Sarrió. Sí, no és... Ara és que anava a dir... De Carol. De Carol. No ens juguem amb aquesta cosa. No, no, t'he volgut... Molt bé, molt bé. Una tofanera d'hivern. S'ha ficat molt de moda, la tòfona. Sí, que passa que hi ha molta barreja... El nou poble, que està a 400 metres de latitud, amb els estem fent prova de tòfona. Esperem, que també us ho dic, eh? Potser fa 3-4 anys estan trobant alguna amb el rec de suport perquè si no és impossible. Ah, una vida al bord i al negoci. No. Te'n dones del millor del món a la mà. Jo sempre ho dic, quan hi ha pedra s'ha de buscar el canvi. No? Sí, però bueno. Molt bé, enhorabona. Enhorabona, família. Molt bé. Però fa guatxes, fa... No, no, no.
Nosaltres som venim de Mataró. Nosaltres col·laborem a Sant Joan de Sol. A part de Bogotà, és un petit jugador i allà treballem. Mataró tinc uns cosins de dir. I amb el grat o no? De petit i molt de molt petit. Així que de gran, a l'estat món on estic ara, és impossible. Bueno, queda una miqueta apartat. Hòstia, des de dues hores, eh? L'altre dia parlant amb el meu cosí de Malgrat i de... Això és de Maial, del poble, aquí, l'últim de la casa. I ho estic, i ho dic tot dins aquest estiu. I mai no tinc por. Home, cuinada aquí de Mar de Maial. Cap allà, cap a Malgrat, que... Dos hores i a l'hora. Quart, més bones, més que dos, més que dos. Esperem que sigui el temps amb la que fa de bo. Jo penso que el temps farà molt bo. No fa ni ser un calor. Per filles i tal va molt bé. Creus que és complicat fer un grup en el riu? No. Certificat, diria? No. Aviam, la certificació, si tu treballes... El gluten has de posar farina. Si tu a la carn no poses farina, no hi ha gluten. Però que has d'anar amb un altre obrador, que el que pugui haver... El que feu és acabar la peça amb un altre obrador. No. I no hi ha contaminació. No, perquè no hem posat el gluten. Que aquí hi ha farina. No hi ha farina. Això no és farina? No. Això és un fum. Tampoc cal canviar d'obrador, vols dir, perquè... No cal canviar. Que no porta. Si no em fiques, no... Exacte. No canta, no és un... Jo. És el tema més barat de la vora. Què passa? Que com cada vegada hi ha més persones que són intolerants amb el gluten, aleshores va començar a fer sense... Va començar a fer, no? Els que ho han portat tota la vida, teníem que posar-ho que no teníem això. Així totes les etiquetes ja t'ho posa, que el llop... No, ja dic, no hi ha contaminació de cava, no hi ha farina. Sí, adéu. Hola, bon dia. Bon dia. David, com està? Molt bé. Mira la sequera l'any passat. No, no, què va fer, vull dir? És que s'ha preguntat també per anar així. Allà dalt del Ger. El que no vol dir que no siguin bones, el que passa és que... No, són molt supergustos. Les bones pot ser els sopes i tot. Són molt bones. El que passa és que per fotre aquests paquets, bueno, estos cofres que es trenca primer, que és un meta senyor. Aquest any, si ara que estàs pujos, no hauran ajudat gaire, però ara l'any que ve ha de ser. Quant temps fa? Fa? Des del 2019. Des del 2019. Vam canviar perquè clar, vam començar el 2019 molt envolupats a restauració i a hotels. Anava molt bé la cosa, estàvem a la Costa Brava, a Barcelona, a Sabadell, a Gràcia. Va venir... Ve el Covid, un botanista. Jo vam veure de vergonya i ell allà. Avui en dia, avui sí que està clar que desapareixerà el secà. No, desapareixerà d'aquí 5-10 anys. Que jo tinc també secà. Sí. Jo us dic jo que si no hi ha regles o borners... No. Ja pots fer el que vulguis. Jo soc pagès, claro, i... Els altres són productes de fritxec. Bueno, jo faig... El meu és l'oli i també bastant d'amella. Ah, està bé. I res més. Jo soc fort en això, però bueno, tot... Som cooperativistes, nosaltres ho portem a la cooperativa del poble. Allí el 95% de la gent del poble és un dels pocs. És un poble estrany, amb això. Ara per què?
Jo em sona de que... Perquè tu ets quasi com que jo soc. Ja he entrat al 50, ja. Però, bueno, no, però tranquil·la, que és una edat ja i... Fantàstic. Hola, què tal? Hola, sí. Molt bé. Hola, oi, què tal? I com detecta fake news, potser va fer-ho? Us ha servit? Sí. Que feu música, no podeu altres? Sí? Coneixes el Miralles? El Jordi Miralles? No fas batucada? No? No que fos amb el vin més ben, no. Més ben posat? Sí. És a l'altre costat, vinga, aquí. A veure, mireu tots cap aquí un momentet, sisplau. Així. Molt bé, gràcies. Ara jo, eh? Un moment. Agafa el pal aquí. No m'aguantes. No m'aguantes. Hola, bon dia. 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 Una exclusiva de cosa que era guaire. Ei, hostia. No este contra eso ya, ¿no? Sí, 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 ya venía. Ahora bueno, la cámara, hombre. Oye, es que te va a decir chulo. Que de la volta aquí, que la vista no la foto. Se posen així al voltant. Bueno, escolteu que... Espera, Laia, tu espera aquí, que no és més alta. Vinga, va allà i se separa. Aquí lo que hem intentat és... Txell, vine més cap aquí. A veure, un moment, un moment. Aquí ens hi ha. Ara m'han ficat d'ahir a un dels companys i diu les tractures de la pagina estan a tu. Dic, sí, m'agradaria veure si els dos papers de l'aigua que estan provant. I... No, els consum... Qui diu allà que els consum? Ara l'altre... Tenim un producte. Home, ja, jo diec, perquè no soc menor. Ah, perquè soc menor. Allà és 95%. No, res, hi ha 3 o 4 majors que no són. Un és Macunyà. Ja, ja. És una política que tot això ho fan, clar, és el món del comerç, no com funciona. I per jo que estic, jo miro molts diaris digitals, molt d'allò, i veig que els supermercats estan fent escampant que l'oli de baixar de preu. I ells ve, però i a Jaén no n'hi ha tanta de superproducció. No ha, per començar no n'hi ha, no ha tanta. Que a Jaén hi ha molt secà, que no és una mica de secà, i el secà, o sigui, jo que sempre falta una perduda, que ja jo rego molt però tinc de secà. I el secà sempre falta, que ens diuen sempre els de l'última ruixadeta, falta, és que ens ha faltat una ruixadeta. I jo penso que sí, jo penso, jo l'oli em puc equivocar, però jo penso que sí. Sí, s'està bé content. El que passa és que, home, jo no sé què vull, perquè és que jo no sé què vull. Molt bé.
Home, aquests dos són petits productors que a més tenen... Sí, sí, sí. Doncs esteu convidats a la feina. Doncs bé, aquí estem. Ja veniu tipets, o què? Avui estic molt tipa. Molt bé. Bueno, ja la teniu engegada. L'oli que diuen per Borja d'enguany? Hi ha unes expectatives, ara estan parlant amb un pagès aquí. L'altre dia comentaven que no, eh? Com ho digueu? Per exemple, però us vol dir que de 7 euros? No, jo no ho crec. Home, de 7 no crec. Home, a veure, 9 euros... Jo em faig molt d'oli, eh? Vull dir, home... No t'interessa, no, tampoc? No, interessa sí, però a veure, però diré... Jo encara no m'ho crec ara que hagués anat a 9 euros. Ara, a 7 i a 6 no es guanyarien de la vida. Jo que vaig a 7 i 6, m'explico. Ja, sí, però ara... Podeu tastar. Un preu molt... No voleu cap oli xocolata? No? Doncs sí. Molt bé. Agafeu. Allò és xocolata, eh? És pa, oli i xocolata. Bé, no volem un xocolata molt gran. Tu dones, segons el que Jo soc de producció que agrada, però perquè tinc l'olivera, i l'olivera, a veure, jo de part rego bastant, i si no tira nervicina, és que no sé ni com feu per mi. Però si dediquessin la mesa a l'agricultura, potser no tiraria nervicina. Bueno, clar, és que quan... És molt complicat, ara estaríem parlant aquí. Quantes ensopetades portes? No m'ho preguntes més, que només faig la de la mosca. Només hi faig una, l'olivera. Aquesta de la mosca ja està, imagina't. En rec, eh? Però són pocs els que fan això, eh? Però bueno, per això que podria dir que sóc ecològic. Bueno, has de vigilar per la teva producció al final, no? Sí. O bueno, nosaltres, per exemple, en el món del vi també cada vegada hi ha més biodinàmica, perquè al final el fet de treballar sense sulfit, sense pesticides, te permet tenir una pel·lícula de ments al voltant del raïm. Quan tu entres la fermentació, és un... Bueno. Pues bueno. Era un pare. ¿Era un pare de qué? De un cóctel. Fa, que si vols aquí. Aquí se li deu escoltar la dada. Encarregat a la fosa de sol. Ja un mes, tres. El president del Consell Comarcal del Segrià, David Massot, ara ens dirigirà, no sé si sembla gaire fort, ara ens dirigirà. A mi se'm sent tot. Sí? Estic molt content. No sé si. Bon dia a tots i a totes. Bueno, passo a llegir el que he escrit al llibre. Estic molt content de venir al Guaire a inaugurar la Fira de la Figa. Una fira que dona a conèixer els productes d'aquest poble i també de la comarca. El Guaire és un poble que cultiva figues des de fa molts anys, amb més de 200 hectàrees i diversos productors. A part de les figues, a la fira hi ha productes de tot tipus i de tot el país. Felicito a tot l'Ajuntament per haver consolidat aquesta fantàstica fira. Penseu que també esteu posant el Guaire a tots els mitjans i doneu a conèixer tot el patrimoni històric o cultural que tenim al Guaire.
El Guaire, Terra de Cultura, Terra i Patrimoni Arquitectònic i ara aquest cop Fira. Moltes felicitats i molt bona Fira. El moment sigui més emocionant. És una edició que us sorprendrà, perquè podreu gaudir de moltes experiències culinàries diferents, també podreu gaudir i aprendre de xerrades i conferències, podreu passejar pels estants que hi ha tant a fora com a dins, amb tot de productes de proximitat i de primeríssima qualitat del territori. Però sobretot, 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 el que farem és posar al centre la Figa d'Alguaire, perquè és un producte excel·lent i és una de les grans riqueses d'aquest poble, d'aquesta terra d'Alguaire. Algú que ho sap molt i molt bé això és l'alcalde d'Alguaire, el Joan Guillaumet, qui farà unes paraules per inaugurar aquesta 14a edició de la Fira de la Figa. Joan Guillaumet, sisplau. Molt bé. Sí. Bon dia a tothom. Sí. Ara millor. Bueno, David Massot, president del Consell Comarcal, alcaldes, regidors de l'Ajuntament, veïns, amics, visitants, benvinguts a la 14a Fira de la Figa d'Alguaire i a la celebració de les primeres jornades gastronòmiques de la fruita a la cuina. Des de fa 28 anys, potser tal dia com avui, recordo que inauguràvem la primera edició de la Fira de la Figa. Recordo els parlaments que va haver, recordo el conseller que ens va acompanyar en aquesta inauguració, recordo la reivindicació que li van fer de que el poble demanava una millora en infraestructures, una inversió en infraestructures al poble, perquè estaven voltats d'aigua tant pel canal d'Aragó i Catalunya com pel canal de Pinyana, i aquesta petició que vam fer en aquell moment encara no la tenim per resposta, però el poble mentrestant ha anat treballant. Recordo el patronat, el Guairenc, pel desenvolupament econòmic local, PADEL. Tenia la sort que vaig ser president, llavors era una mica més jove, tenia 32 anys, del PADEL, avui el que ens ha quedat és una magnífica pista per tindre una activitat esportiva que no aquest organisme econòmic. Recordo aquella fira perquè quan el Josep Biel, també recordo jo, Maria Maeng, aquestes persones que estaven governant el poble van intentar donar sortida a la inquietud de que el poble fos una mica més, de que el poble tirés endavant, de que una activitat com estava reixint l'activitat del conreu i de la comercialització d'aquesta benedicció que tenim al Guaire, que és la Figa Colla d'Alma Negra, pogués tirar endavant, se van fer totes aquestes actuacions que avui, 28 anys després, el 14 de setembre de l'any 2024, estem inaugurant la 14a edició d'aquesta fira bianual. Recordem tots aquells dies, recordo la il·lusió amb la que els comerços, perruqueries, botigues, hi havia empreses de construcció, hi havia empreses de regals, tot el poble es va abocar amb aquella fira. Aquells van ser els inicis i durant tot aquest temps hem de dir que la fira ha anat aguantant, ha anat assolint la vocació de permanència que tenia, no sense dificultats, i això s'ha d'agrair a algú, i s'ha d'agrair als diferents ajuntaments i consistoris que ho han anat fent, i amb aquesta força del poble, que tot i sabent de que una fira local d'entitat no és fàcilment executable, ha anat aguantant fins avui que estem nosaltres intentant que la inauguració d'aquesta següent edició sigui també una inauguració que el que pretén és la vocació de permanència. I llavors, de la mà de la Fira de la Figa, d'aquesta 14a Fira de la Figa, us hem proposat aquestes primeres jornades gastronòmiques de la fruita a la cuina. I ho hem fet amb aquest espai que esteu veient, que esteu assistint, amb aquesta part tecnològica important i sobretot amb el gran capital humà de les persones que ens acompanyaran i ens ensenyaran com s'aporta la fruita a la cuina, no d'una manera anecdòtica, sinó que d'una manera professional i amb una vocació també de que perduri a les nostres dietes aquest bé tan preuat
que és la fruita dolça de la que el Guaire Pinyana, la Plana de Lleida, ha estat un exponent importantíssim i que pensem que hem de recuperar. Estem pensant també que fem territori, ens atrevim a donar el nostre granet de sorra per ajudar aquest territori, que li falta una mica d'autoestima, li falta una mica de xispa, hem de creure més en nosaltres mateixos, hem d'estar convençuts de les nostres possibilitats, que són moltes, i des del Guaire, des de l'organització d'aquesta fira, el que hem pretès és això, tenir futur per tots. Tenim el futur que parlàvem l'altre dia a l'Ajuntament de Torrefarrera, fent coses units, fent territori, amb aquest apartat número 17, el capítol 17 de l'Agenda 2030. Nosaltres estem aquí amb les mans obertes, abraçant-vos a tots, per a que vingueu, disfruteu de les hores que tenim avui i demà i que tinguem futur en la figa, que tinguem futur en la fruita i, per tant, futur en el nostre poble. Ràpidament, i per acabar la meva part, és agrair. Agrair d'una manera especial a totes les persones que, com abans esmentava, han fet que la figa avui sigui on està, que hi han fet una feina molt important, les associacions. Les associacions han ajudat durant tot aquest període a que la fira s'aguantés. S'aguantés perquè el fet de fer fires locals té una complexitat i una dificultat molt important, i llavors sabem que junt amb els governs municipals que han apostat decididament perquè la fira no decaigués, les associacions, és a dir, tot el poble ha ajudat d'una manera importantíssima. Volia fer esment amb ells, volia fer esment a totes les persones que han ajudat també a l'edició d'enguany, als treballadors de l'Ajuntament, a tots que han fet, ja sabeu, un esforç molt important per a que veieu totes les coses que tenim i de la manera que estan. I també volem agrair als expositors que han tingut l'amabilitat i l'interès de venir, alguns que són de molta rellevància institucional, com pot ser el mateix Ajuntament de les Borges Blanques, els productors que enguany han fet una aposta molt important per estar aquí en un moment a nivell professional molt difícil, com és la gestió dels seus magatzems. Agraïm especialment a tots els productors que amb el seu esforç estan aquí. Agraïm als altres expositors que venen de lluny. Agraïm la presència d'Aeroports de Catalunya, que amb aquesta nova sinergia que hem intentat establir amb el poble estan presentant l'event del Festival Challenge, que farà el desè aniversari el cap de setmana del dia 5 i 6 d'octubre, al que també esteu tots convidats. Estem molt contents de totes les empreses que han vingut, estem molt agraïts, sincerament, a totes les persones, que són moltes, que han fet que esteu veient tot el que es veu i el que vindrà. I en especial menció també a moltíssimes persones que han tingut una actuació desinteressada, i entre ells vull parlar dels cuiners, que ens faran la demostració, aquesta transmissió de coneixement tan interessant, tan de primer nivell, que podrem veure en les properes hores. Moltes gràcies i endavant i disfruteu. Ara, després d'aquest Guaire, parlarà el David Massot, el senyor David Massot, president del Consell Comarcal del Segrià. Bon dia a tothom, alcalde, regidors, regidores, diputats i alcaldes, regidors dels pobles del costat, regidores, veïns i veïnes del Guaire, expositors i, bueno, i productors també, productors de, en aquest cas del producte estrella i del producte estrella del Guaire de la vegada, que és la figa, no? Escolteu, ja estem a la 14a edició. La 14a, falla una mica, no, el micro, sembla? De tant en quant, bueno, esperem que... Bueno, anem parlant i anem agafant el fil al tècnic. Estem a la 14a edició, una fira, com ja he dit a l'escrit que he fet del llibre d'honor, una fira que està més que consolidada. A veure, quan veu, jo que estic acostumat a anar amb fires arreu del territori, m'ha sobtat també de veure també expositors d'arreu de Catalunya. Això també és bonic perquè això vol dir que la Fira del Guaire hi ha gent que veu que té un motiu especial i és un lloc per vendre els seus productes. És bona senyal, no? I és, ja us dic, és una fira ja molt consolidada.
És una fira que la feu cada dos anys. La feu cada dos anys, però si cada any la feu funcionar millor, ja ho veureu com al final és una fira que us animo, potser no és el moment, però us animo, jo al meu poble ja sabeu que fem també la Fira de l'Oli i també pensàvem també fer-la dos anys, cada dos anys, però al final la vam acabar fent cada any, no? I us animo, que és una cosa, és un motiu, aquí ve que el regidor, no? Que és un motiu per donar a conèixer també el poble i per això penso que és una bona cosa pues fer anualment pues una fira com aquesta, no? Enguany estreneu un nou imagotip, no? Es diu imagotip. Bueno, vol dir que és un logotip amb la imatge, en aquest cas, de la fira, no? Que és molt representatiu pel que és la Fira de la Guaira, no? Importantíssim, també enguany esteu fent, ja ho ha dit l'alcalde, la primera jornada gastronòmica, podríem dir, dins de la fira, no? Grans cuiners, amb grans cuiners del territori. Per tant, escolta, molt bona cosa també per la fira. Bueno, teniu la sinergia enguany també, que abans he saludat també a la cooperativa i la gent de les Borges, teniu un producte també aquí que fa sinergia amb la vostra fira, que és l'oli d'oliva verge extra. Per tant, un motiu més per donar cops i presència a la fira, no? Grans cuiners, ja ho he dit, el Joel Castanyer, xef de la Boscana, i també avui no voldria passar perquè aquí teniu personatges i teniu molt arrelat el món de la cultura i sobretot de la literatura. Josep Lladonosa, també, Premi Sant Jordi, Premi Nacional també de la Gastronomia. El Josep Gómez també del restaurant El Jardí del Guaire. A l'Alexis Torres de l'Escola d'Hostaleria també de Girona. Escolteu, aquí teniu una colla de cracs que podreu donar exemple, no, de, culinàriament parlant, de totes les virtuts que hi ha a la vostra cuina, no? És molt interessant la conferència sobre els beneficis de la fruita que farà sobre els pacients oncològics. A les fires és típic també de que aquestes xerrades també que donen un tarannà a la fira. A la fira ve molt tipus de gent, no? I avui dia tothom patim per la salut. I qui millor que parlar de la salut en aquest cas dels pacients oncològics, no? Que donarà la dietista i nutricionista Elisabet Saiz, que també ja sabeu que forma part de l'Associació Espanyola contra el Càncer. Gaudirem tots plegats també del taller de cocteleria sense alcohol a càrrec de l'Escola d'Hostaleria de Cambrils. I també podrem sotmetre'ns a fruitar, presentació de la fruita en decoració, a càrrec de la guanyadora de la medalla d'or del Campionat Mundial de Gastronomia de Luxemburg, Judit Comes. El Guaire és el major municipi també productor de fires, com ja ho he dit, de figues de tota Catalunya, més de 200 hectàrees, però jo sé que també hi ha productors del Guaire que no només tenen terra, el que és el terme municipal del Guaire, sinó també tenen terra a la resta de la comarca. Per tant, aquestes 200 hectàrees, penso que em quedo molt curt, ja deuen ser potser gairebé 500 o aproximadament. I la varietat de figa que tothom coneix és el Coll de Dama. Jo abans ho recordava amb l'alcalde, la figa Coll de Dama és coneguda arreu del Segrià de les Garrigues. Tothom a les cases abans, a la pagesia, en tenia de figues, però gairebé diria que la major part de pobles s'ha perdut. I aquí el Guaire l'ha consolidat, i no només l'ha consolidat com un, podríem dir, com una fruita molt bona, sinó que hi ha hagut una sèrie de productors, una sèrie de gent que hi han cregut que té un futur també econòmic, i al final ha acabat sent la part vehiculant, podríem dir, de la fira d'aquí del Guaire. Per tant, escolteu, dono també les gràcies i per l'esforç que fan també aquests productors locals, aquestes empreses mitjanes i familiars que estan aquí a la fira i també, doncs, com no, donen a conèixer, doncs, el seu producte, que és la fira, no? I res, agrair sobretot a tots els comerciants, tots els expositors d'aquí del poble, de fora, les associacions d'aquí del Guaire, que ja ho ha dit l'alcalde, sense vosaltres segur que la fira tampoc no seria com és, ni seria possible, i a part de, bueno, i expositors, ja ho he dit, i també a la gent de l'aeroport que estan aquí, també aquí del Guaire teniu, d'ençà que teniu l'aeroport, penseu que teniu també una cosa molt bona, que mitjançant l'aeroport podeu conèixer el vostre poble. Per tant, escolteu, utilitzeu també, ja veig que l'equip de govern s'hi ha ficat molt llançat en el que és l'aeroport. Aviat hi haurà la fira també, una altra fira que fareu a primers d'octubre, que també té molt èxit, molta gent.
I res, animar-vos a tots que any rere any pugueu repetir aquesta fira, que és fantàstica, amb tota la gent que esteu col·laborant, i si podeu encara arrastrar més gent i fer més poble, doncs encara millor que millor. I res, la veritat, moltes gràcies, molt content com a president del Consell Comarcal de vindre avui a la vostra fira, de vindre al Guaire. Realment és un poble que, a part de tindre bons amics, sempre m'ha agradat de vindre-hi. I res, molt èxit a la fira, us fa molt bon dia, per tant no dubto de que serà un èxit total i que tots els visitants i expositors disfrutaran. I sobretot a la gent que també ha vingut, que és el que volen els expositors, escolteu, compreu molt els visitants, veïns i veïnes, i gent d'arreu de la comarca i de les altres comarques que vinguin a la fira, perquè també la fira és un motiu també de comerç comercial, per tant, el que volen també és que es facin moltes ventes d'aquests productes, i no tinc cap dubte de que la fira del Guaire, la fira d'enguany, tindrà molt èxit. Moltes gràcies i molt bona fira. I ara se li donarà aquest detallet, que és una coca de recapte amb figa. Tota una delícia, però el senyor David Massot, el president del Consell Comarcal del Segrià, que ha vingut a fer aquest acte inaugural també avui. De la fruita dolça a la cuina, serà allà, en aquell escenari. Per tant, quan vulgueu, ja us podeu anar preparant, perquè l'esdeveniment us sorprendrà. De seguida ens tornem a sentir allà. Nuri, vine més endavant. Nuri, vine més endavant. Aquí al darrere. Que me tape a gent de darrere. No baixa. Ah, no, que no. No, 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 no baixa. Ara? Ara el pròxim any a Maial. Haurem de dir que la vostra, dels vostres pobres, moltes gràcies per tot. Moltes gràcies per la rebuda que hi ha per als pobres. Sí, estem molt contents. Personalment no l'agrada. És un plaer i un descobriment. I ara us contem de que us ha acompanyat. Moltes gràcies. A tot l'Ajuntament. Salut. Per la Guaire. Ara repartim a l'Ajuntament. Regidores. Ahí me mato los más. Bueno, ¿para qué nadie repartirá? No, para mí los más, pobre. Sí. Vaya, tengo aquí. Y si posen todo el cariño, a mí se me posa la pell de gallina, hem de mirar cap aquí. Llavors el que intentem és cuinar aquest producte tan de puta mare que tenim aquí a Lleida. Perdoneu l'expressió, però així ho sento, no? Llavors això és el que fem. Ara us passaré un vídeo molt xulo, que us enamorareu de casa nostra i després us explico més, vale? Jo soc molt de casa, podeu preguntar el que us vingui de gust. Escolta, al final aquí estem tots en família, n'hi ha diversos que us conec. Per tant, comenteu el que vulgueu, pregunteu el que vulgueu, que vinim a passar una bona estona, d'acord? Fins
ara. Queda dit, doncs, que aixequi la mà i jo m'apropo per plantejar les preguntes que vulgueu. Mirem ara si voleu aquest vídeo. Com aquell que diu, això d'entre fogons. I això era, o t'hi enamores i t'hi poses, o te'n vas a estudiar totalment al contrari. Als 20 anys ja hauria guanyat una estrella Michelin i he anat fent pas a pas, no? Pas ferm, i l'he guanyat als 40. Vaig treballar 4 anys i mig de segon de cuina al Pelli Catering, amb el Ferran Adrià, que ha sigut una mica el meu referent. Llavors, que ara és un somni fet realitat, és l'espai on sempre havia somiat a cuinar i és un projecte de vida. Tenim l'hort, tenim un galliner, tenim els flors a tot el bo i millor de mi. Je suis arrivée à la Boscana. Premièrement, je me suis sentie privilégiée de vivre cette expérience. On découvre un endroit très bucolique. Et ça contraste vraiment avec la frénésie en cuisine. Où il y avait toute une activité très dynamique et on sentait énormément de passion de la part de Joël et son équipe. Je dis que la Boscana est vie. Primera Boscana és millor. Première vue de Sésame, et ça m'a tout de suite en fait inspirée. One of the things I most loved was seeing how he was able to come. Que fan les essències i les fragàncies per molts perfums coneguts de grans marques, són els que estan darrere, són els que estan fent el sofregit d'aquestes grans marques. És una empresa que es diu Eurofragrance, molt maca, i ens van contractar per fer un maridatge fragància i cuina. I bueno, ens vam enamorar mútuament dels dos mons i per un evento d'una fira internacional i després un càtering, han fet un mena de llibre ells i ara faran, no, els seus ingredients, són ingredients que també ens mengem. Fruita, cítrics, verdures, herbes aromàtiques, fustes, els ingredients que fem servir a la cuina fan servir per a la perfumeria. Llavors va passar això. Estava ben acompanyat amb noies. L'equip, mira, que us aprofito per presentar-vos. És un equip, som 40, entre cuina, sala, neteja, els jardiners, som unes 40 persones. Jo sóc el més gran de l'equip, amb la meva dona. Tenim un equip de gent jove. El Tor és un noi del Pallars, té 18 anys, no? Ho dic bé? L'Isaac, un noi de Mèxic, amb 25 anys, la Frida, 22, no? Bueno, tot un equip de gent molt jove, d'escoles d'hostaleria de tot el món, gent amb il·lusió, gent amb ganes d'aprendre, gent amb passió, gent talentosa, bueno, gent ben parida, a tope. Llavors, per mi, el més important de la Boscana és això, és l'equip humà que tenim, que a totes les empreses ens costa Déu i ajuda a mantenir, no cal que us ho explica, però nosaltres que ens dediquem davant del client hem de tindre ànima. Perquè si nosaltres podem fer un plat espectacular a la cuina i ve un cambrer que està enfadat amb el món, et servirà el plat i transmetrà una mala vibració, no? Tu el passarà amb mala gana, aquell plat és més dolent. Si el tio que t'ho serveix amb trempera, amb il·lusió i que té ànima, jo els dic que és la millor recepta és aquesta. Podem fer receptes molt bones, però si no tenim carinyo amb el que fem, la recepta baixa. No? És així. Tu si dines amb mala hòstia, aquell dinar no et senta de cap manera. I si tu servis un cambrer que està enfadat amb el món, no et sentarà bé. Llavors, per mi, l'equip és una cosa de les més importants. Aquella del costat de la piscina és on visco jo. Si us fixeu, aquella caseta de la vora de la piscina,
veuen uns arbres alineats, allà els pereres. De la cuina de casa meva que donen els pereres, aquestes pereres hi ha 8 metres. Dius, com no havíem de cuinar la fruita? Si ho tinc cada dia al davant. Jo ja dic, no fem quilòmetre zero. Dic, fem metro zero, quasi. El que no puc fer és cada setmana, jo me porto les figues al de Cal Tarut, que no sé per on volta, el que no puc fer és que cada setmana, ei, porta'm avui la figa així, no, encara em falta madures. El tio, el primer any m'ho han fet tots. Però llavors si puc fer en plena campanya de collita, marejals cada setmana, ara porta'm així, ara no ho vull, ara porta'm un quilo, ara porta'm en cinc. Pagès, mira, tio. Altruïstament, perquè veuen que estic tan il·lusionat, que altruïstament m'ajuden a fer aquest jardí de fruita una realitat. Bueno, això és el restaurant, que només tenim 8 taules, passa. Llavors, bueno, una mica l'enamorament, on vam fer el clic, al final tots els restaurants que tenim la sort de cuinar en una zona rural, cuinem el nostre paisatge. Un cuiner que està a la Bretanya francesa, doncs cuinarà les seves ostres, cuinarà el seu mar, cuinarà el que el pescador li porti, és evident. No crec que un restaurant de la cuina de la Bretanya francesa es dediqui a cuinar xuletons. Aquest tio cuinarà el mar. Pues, els cuiners que tenim aquesta sort, busquem sempre cuinar el nostre paisatge, la horta. Llavors la fruita sí que sempre l'havíem cuinat al resquitx, pues, la guarnició del Ternasco, els que heu vingut amb casaments, normalment hi havia una mica de poma, enfarinada i fregida, amb temps de fruita de pinyol, una mica de nectarina, una mica de pressing, una mica de paraguayo glacejat a la vora, sempre ho han fet. I amb els postres, evidentment, quan fem la fira de Sant Josep, doncs els postres sempre hi ha poma i hi ha fruita, perquè és que és obvi, no? Però mai havíem cuinat d'una forma tan al món salat i d'una forma que la fruita sigui l'ingredient principal. I amb aquest plat de vieira i paraguaià, la vieira uns 40 i pico euros el quilo, la vieira de veritat, gallega, fresca, el paraguaià, pues no, que 2, 3, 4 euros, no, ronda per aquí, el pagès segurament li paguen l'any bo 80 cèntims. Què diríeu que és més bo? Aquest marisc tan preuat, que té un valor al mercat de 40 i pico euros el quilo, que no dic que no ho valgui, no m'hi posaré, no vull que s'enfadin els gallecs amb mi. Què dieu que és més bo? Gustativament, la vieira o el paraguaio? Epa, què penseu? Què dieu? La vieira o el paraguaio? Paraguaio. Eh que sí? Eh? Madur. Però sí, sí, cal bon paraguaio. Això en aquest tipus de restaurants intentem no fer trampes al solitari i comprar el millor producte. Perquè amb el millor producte som millor cuiner. Vull dir, i el client queda més content. Per tant, ja partim, que ficarem un bon paraguaio i una bona vieira. Clar, vam veure que el paraguaio era molt més bo. Llavors dius, però què estem fent, no? Si tenim un producte que és més bo que un producte que es ven a 40 i pico euros el quilo més IVA al restaurant, perquè estem fent una cosa que no estem fent el que toca. I aquest plat va ser una mica el que, no una mica, el que ens va provocar de dir, posem el focus creatiu cap a la fruita i posem el focus creatiu amb autoestima. De vegades a Lleida ens falta autoestima. Quan parles amb un tio de l'Empordà et diu, hòstia, jo és que sóc de Cadaqués. Hòstia, el tio diu, no? Esteu d'acord o no? Escoltes el Basté al matí i quan parla de Barcelona, ni Nova York, ni Tòquio, Barcelona és la millor ciutat del món. Parlem amb un tio d'Alguaire i no et diu, hòstia, sóc d'Alguaire, poble més bonic del món. Esteu d'acord o no? Lleida ens falta a vegades una mica d'autoestima. No dic que no tinguem autoestima, però a nivell de localització pues ens falta una mica, no? Llavors jo vaig dir, pues tractarem a la fruita de tu a tu com si fos el millor caviar, la millor llangosta, la millor vieira, o sigui, el millor producte més car que ens puguem imaginar, que quan t'arriba la trufa
Vas a mirar on pots ficar. Damunt d'un frisó, total, no sé què. Què fem quan arriba la trufa? Intentem fer el millor plat. No la fiques al plat més xungo, la fiques al plat més luxós. Però jo vaig dir, tractarem la fruita de la mateixa manera. No ficarem la fruita de postre amb una crema catalana o una amanida de fruites. Ficarem la fruita com si fos el millor producte i el millor plat que ens podem menjar en un restaurant d'alta gastronomia. I aquest exercici tan senzill, em puc presumir, que això també és el de l'autoestima, sempre anem un... Almenys, de cop a 35 anys de físic, ningú dirà que va. No dic que no pot dir cap de fruita, algú dirà que va ser cap de fruita, però és fruita que està com a menjar, per una cuina més convencional que tenen tots ben feta amb carinyo, això és la nostra cuina, molt fil, molt estil. També tenim peix, persona que fa aquest biquini i et diu això és un biquini de pera, tu el primer que fas és un somriure de dir què és això, no? Busquem això, no? La sorpresa i que sigui diferent. Però si imagineu-vos un any, un paraguayo a la base. Un peix a la base, un peix a la platja, un peix a la platja, un peix a la platja, un solo peix a la platja,